sol a la cara, m'estàs esperant. Continuo caminant, no em veus passar. Voldria oblidar-ho tot durant un temps. A tu, a tothom, cada lloc que conec. I vaig mirar fixament els ulls dels que passen davant meu i no veig ningú que estigui content. Teniu 5 minuts per acabar. Bonjour, c'est l'alumne d'intercanvi. Ah, és veritat, ja me n'havíem parlat. D'on ets, Guillem? Vinc de la Guaiana francesa. Es quedarà aquí fins a final de curs. Bueno, Guillem, classe, Guillem. Podeu saludar. Hola. Michael! Desperta't! Ah, deixa-ho estar. S'hauràs al costat de l'Adrià. D'acord? Fem un examen oral. Preparats? Un segon. Ara vinga.
Ens veiem demà. Adéu. Adéu. No s'ha equivocat un altre cop? I home... Guillem, Sí. m'acompanyes a la tele? Ah, ui. Vinga, adéu. No. Saps quina és la metaria? La teva taquilla? Guillem. Ah, mira. Escolta, mentre som estudiant, me'ls veieu compartir amb mi? Ah, no, moltes gràcies. Fantàstica. Tranquil·la. Adéu. Adéu. ¿Qué pasa? ¿Que quiere venir si me llega tarde o qué? Però voleu fer el favor d'apartar les cames? Però de què va vostè tirant-me el currículum? Mira, mira el radio. Yo me vengo a buscar el curro, joder, la peña, aquí como... Vostè es va fer el favor de presentar i així de punyeta. Bon dia. Hola. Vinc per l'entrevista. Una currículum. I es pensa presentar o li hauré de dir jo? Sí. Em dic Antonio Delgado, vaig néixer a Cozuelos, Villa Botijo de Arriba, la província d'Albacete, i bueno, vinc aquí per l'entrevista. Estic buscant una feina de mitja jornada amb un sou fix per poder mantenir els meus fills. I vostè està casat? Bueno, em pensa contestar o l'hauré d'esperar aquí fins demà, potser? Miri, escolti, no em tracti així, jo sóc una persona, vull dir, no és just que em tracti així. Miri, a mi no em contesti, Bueno, pensa dir-me alguna cosa o l'hauré d'esperar aquí molta estona més? Miri, senyora, que se m'acaba de morir la meva dona, sap? I tinc 5 fills que he cuidat, 2 bessons de 4 mesos i no tinc treball i algú hauran de menjar. I a mi què m'explica? Però vol fer el favor de dir-m'ho ja? I ara què carai li passa? Qüestió, si us dic la veritat, deixo aquesta feina.
Anna? Escolta, estic a casa i em sento molt sola. Parla't amb el Guillem, saps? Sí, però que hi ha una persona que m'interessa més que jo. No quan puguis, sisplau. Gràcies. Sí, estic bé. Hola, li volia vendre aquest llibre de rutes que m'encanta per Espanya, però és un llibre de rutes i això. I és molt interessant i explica pues, coses sobre els camins i sobre els llocs on es va i això. I és un llibre que val molt la pena. Ho sento, però no m'interessa, gràcies. Puta hòstia, ja m'ha fet fins a finals aquesta feina. Tingui! Quins extras més que pagat, digues? No en reals. Ai, no. Què, no podeu sortir de la porta? Sí, sí. Què tal? Què fas per aquí? Res, venia a veure. Doncs jo agafo un cafè aquí al costat. Com et vindre? I parlem una mica més. No, és que tinc jo coses a fer. Vols de fer? Sí. Ah, d'acord, doncs ja ens veurem a casa, val? Vale. Fins a nit. Adéu. Ja vinc! Ei, tia. Qui és aquesta? Miri, una tia d'aquí. Ja m'explica. Què t'has passat? Una mica. Has vingut aquí? No trucat i m'he dit meva perquè no es pot accedir. És de nit. I ha vingut i ha parlat i és un cabron. Està amb un altre, saps? Una altra. Un altre, sí. Es veu que és atípica, que està bona, saps? M'ho ha dit així, de valís, diu. Sí, és que no t'ho volia dir, però estic amb un altre i no sé què. I he quedat així. No hi facis cas, tio, no et mereix. Sí, si no ho pot mirar, no és una merda, la veritat. És un cabron. Sí, és un cap no li pensis més, ja està. Però si jo no pensava que em deixaria, em penso per una guarra. M'importa un bledo, deixa estar. Tu tens Pensa. Per què estàs parlant amb mi? Si tu no hi fes res. No hi fes res. Ja, però ja has vist l'embany que hi ha aquí. Sí, m'importa un bledo, tu no ets una altra persona. No t'has llegit el Guillem, que sí, és igual. Anna, tu no pots dir-me que no prengui res, i si ets tu la primera que em passes de tot a tothom. No sé, però és que ja ets una amiga. Anna, només és per provar, per veure que tothom diu que funciona, doncs. Que no vas, no? Si fer més d'un tio, doncs, més fàcil de deixar. Però no pots dir, Berta. Un cop més.
no m'agrada fer això, ja saps. No és... Que canvies ni euros. No la fes. Té un segon. Hola. Sí, ara vaig. A on és? Val. Hi haurà molta gent o què? Sí. Perfecte. No, ara venim. Sentim interrompre aquesta peça per oferir-los una notícia d'última hora. L'ecoedifici inaugurat fa uns dies a la ciutat de Barcelona s'ha esfondrat fa escassos moments. Se'n desconeixen les causes i el nombre exacte de víctimes. Ampliarem la informació dins les notícies de les 8. Recuperem, doncs, aquesta magnífica peça. Carmen, intentar eso, evitar contacto con... Ya sé que no lo hacéis, pero tenéis que hacerlo. Intentar evitar contacto directo, o sea, que a nivel de mucosas... Bueno, és higiene. Com que són animals criats per l'home, les goriletes han de superar tota una sèrie d'etapes que no haurien de superar en llibertat. Carmen, intentar eso... Sí? Eva. Què et passa? Què? Eva, no t'estressis. Eva, calma. Què ha passat, què? Vine si vols, però no tardis, que he de fer coses més importants. Vinga, adéu. I què era? Bé, no? Ai! No sé tu, però... Ai! I què? Bueno, entres? Què? Què està passant aquí? No. Sense pizza, senyor. Fa 2 hores que l'he demanat. A més, era el pepperoni, l'havia demanat el pepperoni. No el penso pagar. Per culpa meva. Que estúpida. Que tinc ganes de viure, Alba. No especial. Eva, he de marxar, que l'acaba de plantar. Eva, potser... No. Eva. Adéu.
No, me l'has deixat, he hagut d'anar corrents. On has tingut d'anar corrents? Explica-m'ho. Hem de parlar. De què? Bé. Què passa? Què passa? Dinar al metge. Al metge? Què et passa? Et passa alguna cosa? I bé, resulta que des que vaig tornar de la Guaiana he estat incubant una malaltia. Quin tipus de malaltia? Però és greu? Es pot curar? No es pot curar. Hi ha alguns... I per què no m'has avisat abans? No hauria preocupar-me, però hi ha algunes cures experimentals, però encara no està res segur. Com que no hi ha res segur? Però si hi ha una malaltia, doncs s'ha de poder curar. No. I em queden Què vols dir? 6 mesos. 6 mesos? Però és impossible, però si ahir estaves bé, per exemple. Sí, però hi ha metges molt bons que estan investigant per aquesta malaltia. No, és que, no sé, jo preguntaré a un professor que hi ha a la universitat, és un metge molt bo que ens fa classes, que està especialitzat en malalties d'aquest tipus estranyes, que no sap com es curen. I si no, jo mateixa estudiaré. No vull que et passi res. Tranquil·la. Una cosa, vols dir que aquesta nit a un concert que hi ha uns amics meus que tenen un concert a la Fàcia? Mira, és a les... Comença a les 11, però que anem per fora a les 10. Amb mi i la Júlia. Yesterday was just like any other day. Can't believe we've gonna change in just one day. When the rain touches the ground, all the dread speaking beautiful sounds. Què tal estàs? Ai, doncs no massa bé, és que ja estic fatal estudiant. Cansada? Sí. Doncs el sopar ja està preparat. Oh, sí, Els vulguis?
no treball aquí, em viatjo pel món i mira, ja saps. Així puc adquirir noves habilitats a tot arreu. Està bé, està bé. No ho supero, tia. El què? Tot i tractar. Sí, no. No, ja et vaig dir que ja prou. No, ja estàs més enganyant. A la porta 6 mesos podem quedar. Ja, però de què vas? Que no anem amigues o què? Som amigues per això mateix. Collons, sí. Mira, que no m'entens, que em vas ajudar! Que superi la meva lletra! Per això et fot això, tio, joder! Mira, tia, les amigues t'ajuden i tot el que acabi. El que calgui sí, menys droga, que droga fot, Fot aquí. Tu m'ho diràs, tu que portes no sé quants anys passant-ne. Passant-ne, però no fotem, man. Collons! Però para ja, que està fatal, tia! Et denunciaré! L'últim cas em sent que porta 6 casos cagats en una sola setmana, És el rècord de tota l'empresa, de tota l'oficina. El meu pare va aixecar aquesta cadena d'advocats amb el seu suor i les seves llàgrimes i vostè està fent que tot se'n vagi a la merda. Aquesta és l'última oportunitat que li dono. Considero una persona justa i li dono una més, però si la caga se'n va al carrer a dormir entre cartons. M'ha de tenir llegit per demà. Això, per aquest vespre, m'ha d'omplir. Tot això d'aquí ha de revisar. Això, aquest és el nou cas, i això és el paper de l'acomiadament. Si més val que ho faci bé. Ho espero tot demà i aquest vespre a les 9 al meu despatx. Sí? Hola, Marta, què tal? Que tens un cas per mi? En sèrio, vols anunciar a un traficant? Sí, quan vulguis passa pel meu despatx. Sí, ens veiem. Adéu. Qui hi ha? Què tal, Alba? Com estàs? Molt bé. Passa, que us veus la teva. Gràcies. Hola, Guillem. Com estàs? Ja està recuperat. Bueno, i què? Com estàs tu? Bé, molt bé. Bé, què tal per l'hospital? Bé. A quina secció estàs? A quina planta? Infermeria. A la planta segona. Molt bé. Doncs que et vagi molt bé, d'acord? Vols alguna cosa per veure? No, ja marxo, que... Segur? Segur? Si no ja ho saps, no pots quedar a sopar, que el Guillem i jo estiguem molt bé. Ja vindré. D'acord. Vinga. Adéu. Molt d'acord, A per ella. Adéu. Bueno, és que em volia parlar. Vull anar sola, tia. Té un problema. Una amiga que la família s'ho pot fer gratis com un... Sí, ja de puta mare. Estic la boca molt seca. Bueno, tens alguna prova o alguna cosa així? No tinc proves, tinc testimonis. En algún cas difícil, pero pruebas no te regalaré. En la Plaza Comas cuando yo trabajaba con la sacada, cuando trabajaba con la otra chica.
Sí. Sí, ya te vale. Donde hay mucho frío. Que te montan en una cosita que te mata. Hola, volia parlar amb tu. Resulta que m'han diagnosticat una malaltia incurable. Vull que m'ajudis a morir. Sí? Sí, sóc jo. Què?
Què? Ya. Bueno. Ya. Los voy a buscar yo, claro. Sí. De acuerdo. Sí, la comida ya está hecha. De acuerdo. Hasta ahora. Adiós. Sí. Cap on anaves, tu? Doncs res, cap aquí tu em van dir que tenia canviat de pavelló. Sí, ara estic amb el que has publicat. Molt bé. Doncs a mi, res, d'aquí un parell de setmanes em traslladen cap a l'Hospital de Barcelona. Vaja. Com és que portes ulleres de sol? Mai te n'havia vist. És que hi vaig sortir de nit. Vinga, va, no cola. Digue'm la veritat, l'Antoni t'ha tornat a pagar, no? Sí, sense voler. Què saps? El de sempre. No passa res, és que sempre he estat així. Se li va la mà una mica, però... Sempre dius que seria mala mà, però realment, últimament et veig molt amb aquests ulls morats. De veritat, t'hauries de cuidar, li hauries de dir alguna cosa, ho hauries de denunciar. És molt difícil. Jo ho suporto, ja parlo amb ell, però és complicat. Bé, què volies? Doncs res. Te'n recordes del Guillem? El noi aquell de l'institut? Exacte. Doncs res, que bueno, que estem molt bé i tal, i encara continuem junts, però hi ha un problema. Que ahir mateix em va dir que té una malaltia tropical que va portar al seu país a guanyar francesa. Vaja. I que no sabem si se'n sortirà o si... Bé, doncs jo tinc uns informes sobre malalties. Jo estic intentant buscar qualsevol solució, però no puc. Si em pots fer, no sé, si em pots donar un cop de mà. Sí, tranquil·la. Tinc algun pacient que també ha tingut algun problema amb alguna malaltia procedent d'allà i tranquil·la, que jo buscaré informació i quan sàpiga alguna cosa et trucaré. Moltes gràcies.
L'illa mantens l'aigua. No impulsar-se. Què, com et trobes? Ara millor. Millor? Necessites alguna cosa? Vale. Vull que sàpigues que ets el millor que m'ha passat a la meva vida. No sé si m'he explicat que no vaig ser una infància massa agradable. Mujer, ¿qué? ¿Está hecha la comida ya o no? Cábatela tú si quieres. ¿Cómo que la haga yo? ¿No es la mujer? Pues a cocinar, coño. Pero yo no tengo hambre, si tienes hambre te la haces tú. Anda, toma por culo. ¿Esto qué es? La niña aquí llorando todo el puto rato. Yo Claro, aquí. echa de menos a su padre, que no lo ve, como la madre. Yo te por saco, no voy a hacer la niña del bar. ¿A qué bar? ¿Que te encuentras con la fulana cada miércoles? La fulana voy a por culo. ¿De qué? Calla. Si quieres callar, una puta vez. Toda la culpa ha sido tuya. Si tú no lloraras tanto, tu padre no se habría ido. Però quan et vaig conèixer vaig sentir com que et tornava a néixer, no? Allà aquell dia a l'escola. No hauria passat res. Hola, buena tarde. Correo comercial, le traigo un paquete. Gracias. Se me ha caído el paquete. No quería hacerlo. ¿Pero qué haces? ¿Te has cargado la vajilla de mi abuela? change what's been and gone.
bé. Ei, despertis. Ei, està bé, mira que s'ha fet una ambulància. Per unir-vos en matrimoni? Tu, et va? Et fa? Tens algun problema? Doncs apa, sou marit i muller. Endavant, ja li pots fotre un petó. Què li passa? Guillem, no em deixis, no. Guillem! Ei! Sisplau, tranquil, no facis esforços. No, a mi... M'arriba... No. Tira endavant, sense mi. No, sisplau. Jo t'estimaré. Guillem! I en aquests moments està sortint, m'estan dient que està sortint per aquí la jutgessa del cas Floquet de Neu. Perdona, m'estan dient que està sortint per darrere. Anem cap a darrere, anem cap a darrere. Ui! Corrin, corrin! Bé, està allà. Perdoni, senyora Cavaller, perdó. Senyora Cavaller, un moment, sisplau. Què se sent al haver guanyat un cas d'aquesta magnitud com és el cas Floquet de Neu? Pues estic molt feliç d'haver guanyat perquè tot i ser un cas molt dur, ho hem aconseguit. I alguna emoció especial donat que la imputada es va morir abans de que pogués celebrar-se aquest judici? Sento molt la seva mort i crec que no es mereixia morir d'aquesta manera. Exacte, ella ha netejat el seu nom aquí a Televisió Olivera. Tornem a l'estudi.
Us en recordeu de les plaques? Sí. Quant de temps? És que vam tenir molt bons moments aquí, tio. Al local, jugant partides de risc. I la cosa que la gent tirava. Ei, veniu aquí! De quan anàvem a les planes. I els estem tots aquí. Què és? No foto les planes. Sí. Mira, Maria. Estem aquí. Sí, quina gràcia. Mira, Paula. Paulina. Paula. Paula, mira. Estàs aquí? Mira què hem trobat. Mira, mira. Mira aquí. I l'Eva també, mira-la. Sí, També mira. aquí. Que tot. Que bon lladrau. Me'n recordo que em vaig enfocar les coses noves. Que tenia mare va fer tot el que Quin record. Mateix. Ja vam menjar. I made a promise to myself, locked it, waited down inside, show my heart with waited out, so we never compromise.
'cause I